Tens un amic en mi. Vull veure aquestes mans en l'aire. Tens un amic en mi. Fa 30 anys, Toy Story va ser una pel·lícula fundacional per Pixar en molts sentits. D'una banda, va demostrar quanta pela podien recaptar aquella colla de friquis que feien imatges per ordinador. Toy Story 5, l'entrega més recent, encara se'n beneficia d'aquell primer èxit. Reconeguem-ho. Jo, tu, tothora, tothom, ens vam emocionar amb Toy Story 1. I tot sense dreceres, perquè el Pixar dels inicis no té ni un flashback arrencallàgrimes. Saps de què parlo? Parlo dels traumes iniciàtics del crític de Ratatouille, de la vida trista del professor a Soul o de l'abandó de la nina vaquera a Toy Story 2. I sí, millor que no parlem del flashback d'Up. Pixar tampoc va posar cap peluix moníssim a Toy Story, d'aquells que venen molt de marxandatge i que últimament poblen pel·lícules com Red, amb una toixoneta gegant per protagonista, o Hoppers, amb una castoreta robòtica però molt tendra. Toy Story tampoc ens fa créixer amb cap lliçó moral evident, com sí que ho fan al final de Cars o de Coco. Cars, per exemple, és una magnífica pel·lícula, però molt abans que acabi tenim ben clar que Llamp McQueen ha de quedar segon per aprendre alguna cosa. I jo t'ho juro, és que algun dia contaré quantes vegades s'utilitza la paraula família al guió de Coco. I d'acord, les pel·lícules de Pixar potser són lliçons emocionals modernes, però la turra sobre la importància d'estar trist del revés té un punt de paternalisme que no l'allunya tant de la moralitat de tota la vida. En canvi, abans que una lliçó, Toy Story és una aventura de cap a peus. Una aventura que neix d'una recepta perfecta per explicar històries de creixement sense donar la tabarra i que el 2011 la guionista de Pixar, Emma Coates, va sintetitzar en 22 passos bàsics. Però d'aquests només n'hi ha 3 d'essencials. 1. Perquè el protagonista creixi cal que comenci creient-se una mentida. El cowboy Woody arrenca creient que ningú l'estimarà si no és la joguina preferida del nen Andy. I, per tant, per protegir el seu lloc, s'acaba comportant com un narcisista autoritari. I mireu al vostre voltant. De tipus com ell n'hi ha per tot arreu. 2. Woody s'ha d'empescar les formes més intel·ligents de sortir-se'n, esforçant-se, arriscant-se. Ara, en qualsevol moment, un cop capritxós de sort li pot engegar tot a prendre pel sac. Que tu defineix-me un dilluns qualsevol a la vida adulta. I 3. Toy Story obeeix fil per randa les lògiques de la buddy movie o de la pel·lícula de dos amics complementaris. Com Laurel i Hardy o com els Bad Boys, Woody i Buzz només prosperen quan treballen plegats. El gir és que comencen odiant-se a mort i que no conceben que són molt més semblants del que els agradaria reconèixer. I digue'm tu si créixer no és reconèixer que et veus reflectit en la gent que més odies. La guionista Emma Coates afegeix que no tinguem por de fer evident el tema. En el cas de Toy Story, el poder de l'amistat. I sabem que l'amistat és el tema a Toy Story, però fixeu-vos que ningú parla d'amics durant tota la pel·lícula. I és que l'amistat a Toy Story està amagada entre les vetes de l'argument. Woody sap que la seva ultimíssima oportunitat de ser el preferit passa per rescatar Buzz i demostrar així que no, en cap moment ha intentat assassinar el seu amic. El desig de Woody és tornar amb Buzz i això ho tenim clar tota la pel·lícula, igual que el desig de Jack Sparrow és recuperar la perla negra o el d'Indiana Jones és aconseguir l'arca perduda. Però Woody necessita una cosa ben diferent al que vol. En aquest cas, aprendre a acceptar el canvi. Abraçar la impermanència. Més tranquil·litat, menys ambició. A Toy Story, Woody es fa gran i nosaltres, que estàvem ben entretinguts entre persecucions trepidants i personatges secundaris de fantasia, nosaltres ens adonem tot just al final de la pel·lícula que no voldríem tornar mai a com eren les coses abans. Perseguint el desig, hem resolt la nostra necessitat. I tot de sobte, veiem que hem crescut.
Amb l'estrena de Toy Story 5 us proposo mirar de nou a com van fer una estirada amb aquesta franquícia generacional i com ha evolucionat amb nosaltres. Potser tornant als inicis aprenem de nou a explicar bones històries sobre créixer. Històries que, a més, ens fan créixer. A Replicants, com Toy Story ens ha ensenyat a fer-nos grans. Replicants, amb Mariona Borrull. Toy Story és una pel·lícula generacional. Primer, en tant que va marcar la infantesa de tota una generació i després perquè ha acompanyat a diverses generacions de criatures al llarg de la seva infantesa i primera edat adulta. I per parlar-ne, avui hem convidat a dues persones que a mi sincerament em fa molta il·lusió que sigueu al plató, ja està, ja ho havia de dir. Marta Martínez, codirectora del meu primer festival de cinema, com estàs? Molt bé, encantada d'estar aquí. I Marc Garriga, que ets el cap de cultura de 3Cat Info. Què tal? Doncs també molt il·lusionat d'estar al teu costat. Que forta, que forta. Va, anem directament al gra. Tenim Toy Story 1, 2, 3, 4, ara arribarà la 5. Entre la segona i la tercera passen 11 anys, entre la primera i la segona només 3. Per tant, és una saga que ha trigat el seu temps fins a arribar fins al dia d'avui, no? Vosaltres creieu que heu crescut amb ella? Perquè han passat uns quants anys ja. Què tal, com ho veieu, aquests 30 anys? Jo personalment no he crescut, no sento que hagi crescut amb Toy Story. Jo vaig créixer amb les pel·lis dels 80, que no sé si coincidirem amb el Marc, però eren els Gremlins, els Goonies, la Princesa Prometida, molta més ficció, molta més acció real que no pas animació. O sigui, et va enganxar de gran, ja. Clar, és que jo tenia 14 anys quan es va estrenar Toy Story, aleshores l'animació jo crec que la veia com per petits, però sí que recordo ja després enganxar-me a altres pel·lis de Pixar i anar enrere, no?, i revisar Toy Story ja més gran, sí. Sí, més que créixer amb Pixar, el que hem fet nosaltres crec que és acompanyar els nostres nens que creixin amb Pixar. La nostra infantesa era una època fosca de Disney, perquè era quan feien pel·lícules, no sé, Tarón i el Caldero Mágico, que no eren fosques, és la definició, i que potser estaven més habituats a veure pel·lícules de live action, d'acció real, amb persones, amb actors de carn i ossos, Karate Kid, a banda dels que has dit, que les comparteixo totes, o Star Wars. I, per tant, per nosaltres Pixar sí que va ser un descobriment, sobretot la primera, perquè era, a nivell tecnològic, una manera de fer pel·lícules pel que era el format i després pel que era el fons, que canviava completament el que era el cinema familiar en aquell moment. Aquesta era la meva següent pregunta. O sigui, com va canviar Toy Story respecte al que es feia abans en termes de cine comercial per tots els públics? Jo crec que nosaltres veníem, almenys això, d'aquestes que deies de Disney, per exemple, jo era de l'època de les princeses, de la Sirenita, la Bella i la Bèstia, aquests musicals que no interessaven gaire, també pels rols de gènere, etc. No? I jo crec que Toy Story el que va marcar és, va fer l'art dels personatges, o sigui, hi havia una profunditat psicològica en les trames, no?, dels personatges que no existia abans. La faula moral aquesta, no?, que veníem dels contes de fades, això també ho vam superar. Penso que sobretot és els nivells de lectura, no? O sigui, que ens vam començar a divertir. Ens vam començar a divertir. A divertir nens i adults. Exacte. És a dir, jo crec que la clau de l'èxit de Pixar, no només de Toy Story, és que podies acompanyar... Per això sí que hem crescut relativament en Pixar, no com a infants, però sí com a pares, perquè per fi pots portar els fills a veure pel·lícules amb les quals tu també t'ho passes igual de bé com ells. Mantenir aquest equilibri i que petits i grans gaudeixin d'una pel·lícula en el mateix moment i que puguin, potser no riure de les mateixes bromes, però que hi hagi una broma pels més adults i tot seguit una pels... o un slapstick perquè riguin els petits. I després un acudit verd, perquè Toy Story 1 té algun moment que dius uau, com es deia, Bob Pip, la pastora que li diu al Woody, escolta'm, podem anar a vigilar les ovelles tu i jo junts al graner, i dius, ostres, amiga. Bueno, però a veure, els que veníem dels 80, ja no ens espantàvem de res, jo crec. Amb acudits verds era el pa de cada dia. En sèrio? Veiem porquis, m'entens? Vull dir que el tema verd
clar, la nova moralitat del segle XXI, tot i que la primera Toy Story és de finals dels 90... Ara tot és més escèptic, no? Tot és més escèptic, però vaja, això nosaltres com a pares no ens espantava. No sé si tu els hi poses als teus fills o filles pel·lícules... Sí, a més és divertit com revisar les pel·lis que a tu t'han agradat tant i veure com han envellit, no? Perquè algunes han envellit bé, però d'altres dius, ostres, tu, hi ha algunes que has de treure directament. És curiós, faig un petit apunt. En termes d'envelliment, clar, és impossible que una obra d'art envelleixi, perquè no és una obra orgànica i, per tant, és com no pot envellir, però és veritat com veus la sensibilitat, no? I com pots prendre la temperatura a la cultura ara mateix respecte a pel·lícules que tu coneixes, no? Com si fos una fita, veient com de diferent, no? Se sent allò que abans ens feia gràcia o abans ens resultava com divertit i ara és com... I també visualment, perquè tot i que la primera Toy Story a nivell tecnològic, tècnic, era revolucionària, i la tercera encara més, perquè ja era CGI digital completament, eren les beceroles d'aquesta tècnica i això es nota. Llavors ara estem acostumats a una animació que quan revisem la primera Toy Story ens sembla una pel·lícula que s'encalla una mica. De fet, a mi m'agrada molt el disseny del personatge de Woody, perquè tu li veus la cara i té cara de joguina vella. O sigui, ara mateix ningú s'atreviria a dissenyar una joguina que té la cara allargada com si fos el crit de Munch o una espècie com de quadre de Bosco. I els personatges humans, el Sid, que és el dolent, que és el que crema els nius. No? Més a més, és tot... Sí, és un autòmata. Vosaltres creieu que va també influir en com s'explicava aquesta història que estigués feta amb ordinador? Perquè... Sí, totalment. Vale. No? Bueno, en el meu cas penso que sí, no, potser tu, Marc, ho veus diferent, però era això, l'estrena del 3D, no? Com a tècnica que ja a partir d'ara començaria a colonitzar-ho tot, no? En el que és l'animació, i el que van saber fer molt bé és triar els personatges, no? Necessitaven unes textures molt lluents, molt planes en el fons, i tot això, el plàstic de les joguines era idoni, en aquest cas, per poder fer lluir la tècnica, no? Que al final, jo el que veig, no sé si aquí ho compartim o no, tinc la sensació que el Woody i el Buzz són com una mica el Buzz Lightyear, no sé com li diuen endavant, jo el vaig veure en castellà. Això, són com el 3D i el 2D, és com la contraposició de les animacions, del futur de l'animació, no? És aquí estic jo, no? 3D, lluent, i tenim el Woody, no? Que és aquesta joguina analògica que té por de ser desplaçada, no? Per la tecnologia, i penso que el 3D venia una mica aquí, no? Envair un espai que sempre havia estat del 2D, i aquesta com dicotomia, aquesta tensió que després es va veure realment en el dia a dia de l'animació dels estudis, no? Disney va patir. Jo penso en la primera Toy Story i se m'acut com al cine dels 80 utilitzem la casa com a terreny de joc, no? I com potser Toy Story el que intentava és que reconeguéssim els espais familiars des de l'aventura, ja que els podíem recrear amb 3D i que potser si hagués estat una pel·li feta en 2D, no? Haguéssim marxat a un país màgic o haguéssim seguit com imaginant fora del jardí, no? Sí, que és el que fèiem abans, no? Sobretot. Sí, realment una de les virtuts de la saga de Toy Story és que te la sents molt i molt propera. I la tècnica també ajuda que t'endinsis molt més en aquell món imaginari, perquè, clar, les textures i la perspectiva és diferent i entres de ple. I a banda d'això que deia la Marta, aquesta combinació també de la novetat versus la joguina més antiga entra molt en joc la nostàlgia. Jo sóc molt nostàlgic. I, clar, també, sobretot potser a Toy Story 2, quan entra aquest personatge que segresta les figures perquè els ninos, perquè ja és col·leccionista, que això és molt també de la meva època. Jo sóc col·leccionista de Star Wars. N'hi ha tot arreu, carinyo. Els adults que no hem crescut. Doncs, clar, hi ha aquest record, aquesta voluntat de conservar aquestes joguines de quan eres petit, perquè així sembla que no acabes de créixer, no? Ja. Escolteu, anem a parlar de Toy Story 2. Què recicla de la primera? Què podem veure que es repeteix de la segona a la primera? Per començar, argumentalment, hi ha alguna fórmula que torni? Sí, no? Al final hi ha el rescat, no? Hi ha aquesta necessitat de rescatar un dels personatges, no? Primer el Buzz, sí, podem dir-li com vulgueu. El Buzz Lightyear, que cau accidentalment i al final l'han d'anar a buscar, no? I hi ha tota aquesta aventura entre ells dos. I en el cas de la segona, al final és el Woody que marxa, el segresten, no? I és tota la colla que el va buscar, no? O sigui, aquí sí que hi ha una estructura narrativa que es repeteix. El que crec que entra en joc és, primer
hi havia aquesta por a ser desplaçat i ara ja entrarà en joc el temps, no? La por a què passa si l'un dia es fa gran i ens abandonen, no? I la dinàmica de grup, no? El fet de que amb grup es poden aconseguir coses que si vas tu sol doncs no podries, però sí que és veritat que el fet de que hi hagués tan poc temps entre una i altra, jo crec que sí que va portar que potser aquella primera pel·lícula no pensaven que fos la fita que va arribar a ser, i llavors a la segona, com que tenien molts més diners i molta més perspectiva de que podien arribar a fer, van pensar, home, hi havia bones idees allà que potser valia la pena reciclar, ampliar i aprofundir, però no canviar radicalment del tot la temàtica. Puc dir una cosa, a mi Toy Story 1 m'agrada molt, però Toy Story 2 m'encanta. O sigui, crec que el fet de fer decidir a Woody ok, he d'enfrontar-me a la meva pròpia finitud, no? He de decidir si algú em manté per sempre dins una vitrina sense que em toqui ningú més, en aquest cas el col·leccionista que el segresta, o que m'utilitzin, que em destrossin, a més que comença que li trenquen un braç pràcticament, però que serveixi d'alguna cosa, em sembla... És que jo em vaig veure superidentificada i com pensant, uau, literal sóc jo, o sigui, jo sóc aquesta joguina. O sigui, em sembla d'una cota existencial brutal. Sí, és que la profunditat psicològica jo crec que en aquest cas creix molt amb aquesta decisió de què fas, no? I abans de Toy Story 3, que és la pel·li que a tothom li fa emocionar i a mi em sembla avorridíssima. A tu no? No, jo ho sento molt, he sempre d'anar a la contra. Mariona sempre va a la contra. Sí, gràcies, ho sabem. Sortim de les passes de premsa i sempre anem. No estic d'acord, jo he de dir que m'agrada més la 2 que la 3 també, Sí? Sí. 2-1. No, jo no dic que m'agradi més la 3 que la 2, però potser a nivell d'emoció, ja sé que és molt típic això, però l'escena de la incineradora, al final de Toy Story 3... Això és molt heavy. És molt heavy. Molt heavy. O sigui, és tensió absoluta i al final plorera. Però tu creus que potser pot haver-hi... No estic desmereixent en absolut, però potser pot haver-hi com un component d'haver vist la primera pel·lícula, que hagin passat... Fem matemàtiques. 2010, 1996... Que hagin passat 26 anys? 30? No, 15. Matemàtiques. De la primera a la tercera, com pot tenir alguna cosa a veure que ens emocioni tant veure 3 joguines a punt de morir cremades? Perquè t'identifiques, no? Jo crec que al final això és el que té el cinema, no? El bon cinema. Al final el que ha de tenir és que tu et puguis identificar amb els personatges, ja siguin joguines, gossos, el que sigui, no? O un personatge de carn i ossos, no? És això, vull dir, al final no érem nens quan era la primera Toy Story, però són uns personatges amb els que has crescut. I llavors, a mesura que els vas coneixent, cada vegada t'impliques més amb les seves emocions i les fas més teves. Però jo crec que, a més, és una escena que està feta molt bé a nivell d'estructura narrativa, perquè està feta a aposta perquè acabis emocionat i plorat. Soc una pedra. Jo crec que sí, no et pots emocionar. Jo crec que no, ni tan sols que... Jo ploro, però això no vol dir que m'agradi, o que m'emocioni tant. Perquè soc molt de plorar. Tens una mica de brillantina per aquí sobre. No, el que anava a dir és que crec que ni tan sols cal haver vist les primeres per emocionar-te. Jo recordo aquesta pel·lícula, la vam anar a veure amb el meu nebot, que era petit, ara me n'adono que potser no era la millor pel·lícula per anar a veure al cine amb ell. Tenia 4 anys en aquell moment. Sempre és bona pel·lícula per començar. Clar, les primeres escenes allà, o sigui, damunt de la butaca, superemocionat, i al final uns plors, clar, no m'estranya, era dramatiquíssima la pel·lícula. Ai, pobra! Sí, però bueno, va sortir molt content i li havia agradat molt, però és això, és que és bastant colpidora, no? I al final ja és... No es va sentir interpel·lat per el retrat de les criatures que es fa a Toy Story 3, que queden com unes salvatges, saps? Que jo estava aplaudint amb les orelles, pensant, molt bé, algú per fi parla de la història de terror que és que t'agafi un nen petit. És que és real, això, Bueno, a banda de que els responsables de la pel·lícula van anar a les llars d'infants a informar-se. Els que hem tingut fills sabem el que són les llars d'infants i com de molt millor haurien d'estar pagades les persones que porten 10 criatures de 1, 2, 3 anys a càrrec. Ara estava sent molt optimista. Jo també he de dir que hi ha una lectura de classe que crec que haurien de fer a Toy Story 3, on les criatures de la llar d'infants, que per cert hi ha una quantitat de gent racialitzada i diversa, que és com que només tracten malament a les joguines la gent que no és blanca, com la nena salvatge que és la... Com es diu la nena Marjorino? Però dins el meu cap es diu Marjorie, d'acord? Que adopta el Woody. Dins el meu cap es diu Marjorie, cap problema. Quins són els canvis que veiem entre Toy Story 1 i Toy Story 4? És a dir, com canvia aquesta història? Sempre trobem la mateixa fórmula del curt, que comença les pel·lícules,
una joguina s'extravia o se separa del grup, el grup la va buscar... Però quins són els canvis que hi trobem? Com canvia el sabor de Toy Story? Bueno, deixem enrere la fidelitat aquesta, que és una mica perversa. El grup, El grup i a l'Andy, jo diria més a l'Andy. Sí. Que jo la trobo, això, si fas una lectura més política, és bastant pervers, no? Aquesta fidelitat cega a un sistema, no? Però sobretot és això, el Woody es comença a qüestionar que potser pot ser un personatge lliure, no? I a mi he de dir que la 4 potser és la que més m'agrada, perquè tècnicament, a part que em sembla una meravella, no? Que tens la sensació d'estar al cinema, no? Amb aquests flares, amb les càmeres, hi ha un nivell de perfeccionisme que fa que oblidis que realment estàs veient animació, pràcticament, no? Però sobretot és la Bo Peep, em sembla que es deia, no? Bo? Sí. Que per fi s'allibera, no? És una dona que fa, no? Les regnes de la seva pròpia vida. Exacte, no? I que és capaç d'imposar-se i de no deixar-se d'un altre cop pel grup. Que lidera com una... No és una banda, no? Però és un col·lectiu que s'entén i que s'ajuda, no? Que és una ajuda mútua més desinteressada i fa pensar, no? El Woody el fa reflexionar i adonar-se que potser està perdut, que era com aquesta por gran que tenien en totes les primeres, no? En les 3 primeres pel·lis, potser està perdut, és trobar-se realment a un mateix. Sí, jo crec que venim de la por a l'abandonament, perquè és la tesi de les primeres pel·lícules, a l'acceptació de la pèrdua. És a dir, ja acceptes que estàs en una altra fase de la teva vida. Jo aquí és on crec que faig una mica d'analogia i que les joguines som els pares. Val, les joguines deixen de ser els fills per ser els pares? Sí, hem estat tota l'estona els pares les joguines, perquè els nens ens abandonen. O sigui, igual que abandonen les joguines, abandonen els pares. I els pares s'han d'adaptar a una realitat, la síndrome del niu buit, de ja no hi són, i ara què fem amb la nostra vida? Som lliures, però ja ens anava bé tenir unes obligacions del dia a dia, no? Llevar-los, portar-los a l'escola, has de fer això, has de fer això. I de sobte som lliures i és una llibertat aclaparadora que no sabem què fer-ne. Ja. Doncs hi ha una mica d'això. Hi ha una mica d'això en aquesta quarta que no hi havia a les anteriors. A mi també m'encanta això, perquè de cop i volta és com, oh, uau, i jo que sé el que és millor per tu, de cop i volta no sé què fer amb allò que és més essencial, que és el temps, no? I el meu propi temps. Crisi dels 40 total. Has d'acompanyar, o sigui, ja no pots obligar i no pots fer res. Però vaja, jo crec que hi ha una cosa comuna a totes les pel·lícules, que és de Toy Story, que és no considerar els infants com a éssers immadurs i que no poden entendre segons quines coses, no subestimar-los i parlar-los amb un llenguatge, allò que molts cops ens diuen els pares de per què parles amb aquesta veu als nens si parles normal, t'entenen igual? Jo sóc culpable d'això, ho sento molt. Doncs parlar-los normal i arribaran a entendre el que entenguin, però tractar-los, això, sense cap condescendència. Sí. I això ho ha fet Toy Story. Sí, perquè té aquestes capes de lectura, Puc dir una cosa? Sí. Jo aquí estic fent d'advocat i del diable, totalment. Però crec que hi ha un canvi radical entre Toy Story 1 i Toy Story 4 que no hem comentat. I és que Toy Story 1, veient-la, jo m'adonava del que havia après a posteriori. És a dir, m'adonava que un personatge com Woody, per exemple, havia canviat després de que ell canviés. Mentre que jo a Toy Story 4 sóc perfectament conscient des del minut 1 de quin és el viatge que ha de fer Woody. El viatge emocional. Clarament, Woody, has de deixar estar l'Sporky o la forquilla de plàstic. El Forky, o com es digui. A la forquilla que ell fabrica. I, evidentment, que l'acompanyaré durant 1 hora i mitja que dura la pel·lícula perquè és divertida, perquè és entretinguda, perquè és un trenet al que és molt fàcil pujar-te. Però jo el trenet el veig. I les vies les veig. Si he vist 2 pel·lícules d'animació, sé perfectament que hi haurà l'escena trista en què Woody mirarà a l'Sporky, és la forquilla, d'acord? I se n'adonarà... Hi ha un porqui, perquè hi ha un porc i hi ha una forquilla. És veritat, el porc mafiós. Això està molt bé. Que li cauen les monedes. Que li cauen les monedes, exacte. Però això, si haguessis vist les pel·lícules en ordre invers, no et passaria el mateix. És a dir, tu saps el viatge que ha de fer Woody a Toy Story 4 perquè has vist les altres, i si ho fessis al revés i no haguessis vist res i veiessis Toy Story 4 primera, també et passaria igual? Crec que la diferència aquí és que la primera, estructuralment, en el seu argument, en com està feta, incorpora l'aprenentatge a les vetes el desig i la necessitat, no? És una gran aventura que no té capítols
de falsa moralitat, no? De lliçó emocional. No té escenes en què Woody s'atura i pensa. Woody no s'atura i pensa. Woody aprèn a ser valent. Woody, justament, aprèn a no sopesar les conseqüències dels seus actes perquè està pensant en els altres abans que en ell mateix i, per tant, en la seva pròpia seguretat. I just després de fer alguna cosa molt arriscada s'adona que, per exemple, la persecució del coet del final, que si ell ha encès la metxa d'un coet, el coet explotarà. No, però és que el Woody... Però ja l'ha encès. Però Woody, que entre Toy Story 1 i Toy Story 4, Woody ha crescut. Clar, Woody ha crescut, però... És un nen que actua improvisadament i sense pensar, i a Toy Story 4 ha madurat. Vols dir que les escenes de reflexió... Ja, però... Igual que reflexionem més al públic, és que bona mica el que deies abans, lligat amb l'edat del públic al que va dirigida, que ha crescut amb aquestes pel·lícules. Però per tu és artificial, no? Clar, per mi és un afegitó que es podia incorporar millor a la... Imagina't com el rovell de l'ou, no?, que poses perquè tot lligui, no? Perquè la massa es mantingui junta i compactada i jo no... Com que ja sé que la lliçó de Woody és deixar anar, i a Toy Story 4 hi havia escenes que em posava a segona pantalla, vull dir... Ai, merda, ho he reconegut aquí en directe. No passa res. Però sí que jo sabia perfectament quins eren les valls, no?, argumentals de la pel·lícula. Per això trobo que la 3 és avorridíssima, perquè, perdó, clarament hi ha dues pel·lícules que funcionen a la vegada. Gràcies. La teva preferida. Bastant boicotejant el programa als meus convidats. Tot bé. Val, què pensem de Lightyear? Però escolta, una cosa. Perdó. Digues, Marta, i tant. Però a mi el que sí que m'agrada, per exemple, de la 4 és que la dolenta, en aquest cas, la Gabi, ja té matisos, que abans no n'hi havia, i a mi això sí que m'agrada, crec que és important, no? El Dotso de Toy Story 3 també té matisos, com a dolent. Sí. Però és molt dolent. És molt dolent. I amb la Gabi al final empatitzes una mica. Gabi només és inquietant, la pobra. I el primer, el Sid, no t'ho expliquen, tot i que veus allà que té un pare que segurament no li fa cas, no? Però la Gabi, no sé, hi ha una redenció aquí que... Recordem la joguina... Amb que acabi anant a jugar amb la nena, perquè es torna al començament, no? Sí. És aquella joguina dels anys 40, d'aquestes que miraven amb ulls cristallosos... És que mal sona. A mi em ve cap Annabelle. Annabelle, total. O sigui, Annabelle, que flipes. Que li demana a Woody que li doni la seva capsa i Woody, en negar-se, ella utilitza els seus esbirros ventrílocs, ninots ventrílocs, per perseguir-lo. Que em sembla increïble. És un homenatge a la sèrie B brutal. O sigui, el cine d'Edgar Ulmer, així. Lightyear. No cal que parlem de Lightyear. No cal parlar de Lightyear. Doncs passem, endavant. Home, jo crec que no té la connexió emocional. És una pel·lícula d'aventures. Tu creus que l'Andy... O sigui, sincerament, l'Andy no li hagués agradat mai aquesta pel·li, jo crec, no? I si hagués hagut de triar un personatge per tenir-lo a casa, hagués estat el gat. Que és més divertit, que aporta alguna cosa a la història, però per mi no, és una pel·li que es podrien haver estalviat. Res d'això hagués passat si s'hagués quedat amb el gat, efectivament. Estic d'acord. Molt bé. Escolteu, hem polit, per tant, d'alguna manera la forma en com expliquem això de fer-nos grans entre Toy Story 1 i Toy Story 4, i que no, vosaltres dieu que sí, més o menys, però anem a parlar del valor didàctic de Toy Story. Perquè, clar, solem associar el didactisme, no?, dir les coses pel seu nom en termes emocionals amb quelcom dolent, no com jo ho he fet ara mateix. No és com m'avorreixo les escenes en què s'explica alguna cosa, però realment les lliçons de Toy Story tenen un calat. Vosaltres li trobeu valor a ser didàctic emocionalment, en aquest cas? Jo crec que la gràcia està justament en el que estàs dient tu, que aquest didactisme entri sense que es noti, no? Que ja quan es fa evident que això ho té Lightyear també, al final, no? O sigui, aquestes pauses dramàtiques, sisplau, no? Aquestes frases grandiloquents, és com, sisplau, no ho necessitem, i els nens no ho necessiten, no? I els estàs subestimant, no? Que és una mica el que parlaves tu abans. Crec que és això, o sigui, que Pixar en general ha tingut normalment la capacitat d'intentar evitar això, precisament, no? Però quan ja aquest didactisme és tan obvi i al final moltes vegades el missatge és més important i la trama s'esva adequant a aquest missatge, en lloc dels personatges, no? Crec que aquí és on falla. Per mi, Tanmateix, m'estic tirant pedres a la taulada aquí, Vull dir... Però endavant. Hi ha moments de psicòleg a Toy Story que a mi m'han fet pensar molt fort. O sigui, a la saga de Toy Story, moments com en què jo em veia reflectir amb Andy i pensava, ostres, o sigui, jo també tinc molta por
d'estar molt capficada, diguem, jo què sé, doncs el meu propòsit a la vida, no? O amb una persona a la que jo he de satisfer, perquè si no, no valc per res, i de cop volta adonar-te que això és... O no m'ho havien dit mai a la cara, d'alguna manera. Això és el maco, no? Que hi hagi una pel·li que faci que tu qüestionis, no? I més si és per un públic familiar, perquè... Clar. Jo crec que el valor de les pel·lícules familiars que introdueixen valors d'aquesta manera una mica més subtil és que després hi hagi una conversa a casa, no? I es pugui tractar aquest tema en família i veure com ens reflectim, no? Marc, tu has tingut aquesta conversa a casa o què? Sí, és que les pel·lícules s'han de comentar sempre a casa. Totes. Ja. Perquè primer així s'eviten mals entesos, perquè potser els nens capten un missatge que no és el que seria... Bé, el que seria interessant. Ok. I potser... O el que a tu t'agradaria, no? O el que m'agradaria, en aquest cas. Ja. Si ets fill meu, doncs és això. I després perquè preguntin ells. O sigui, el valor de Toy Story, de Pixar en general, és que t'acompanya en el missatge que et vol transmetre o amb allò que vols que com a mínim reflexionar o posar sobre la taula, vol que acompanyis en el viatge als personatges i vas interpretant allò que passa i tu també et fas preguntes o sobre tu mateix. Està molt bé, vull dir, i això és un altre dels grans canvis d'aquesta saga, Vull dir que a les pel·lícules que veiem nosaltres en la nostra infantesa o joventut era molt clar, aquesta pel·lícula vol dir això. I aquí no és tan clar, hi ha matisos. És veritat que a Toy Story 2 podem interpretar la vida està per ser jugada com la vida està per gaudir-la o la vida està per drogar-te i morir en un carreró sense sortida. Vull dir que si ho interpretem des de l'ambivalència... Sí, però encara que et droguis i en un carrer sense sortida, potser els teus amics et venen a rescatar, ni que sigui en algun moment els has cuidat. Gràcies per rescatar-me, Marc. Moltes gràcies. I a la primera, per exemple, jo crec que la majoria dels nens el que veien en el bus és el germà petit que ha vingut a destronar-te, no? I crec que això és maco, que sense dir-ho clarament és aquesta figura que t'està desplaçant. El germà, els fills, els pares... És molt curiós perquè Pixar és sempre històries de famílies i relacions familiars, no? Aquí hem fet llista, Mira, Monstres S.A., Del revés, Up, Buscant en Nemo... Són tots pel·lícules sobre la família o sobre fer-se gran? Coco, Luca, sí. Coco, Luca... Onward també, el germà gran... Què passa que hem de parlar tant sobre la família des del cine familiar? Vull dir, per què creieu que passa això? És que el món dels nens és la família. Són pel·lícules infantils, diem familiars perquè així els pares acompanyem i paguem l'entrada, també, però és cinema infantil i va dirigit sobretot als nens. I en aquest moment de la seva vida, els nens, el seu món és la família, després hi ha l'escola, els amics, però el refugi, allà on aprenen més coses a nivell personal, podríem dir, valors i qui els acompanya, perquè amb els amics descobreixen coses junts, no? Però de vegades moltes preguntes queden en l'aire i cap d'ells a classe els hi pot respondre. I el mestre de vegades tampoc està per segons què, evidentment. En canvi, a casa poden preguntar el que vulguin, poden tenir unes vivències. Els pares també procurem, perquè hi ha de tot, però vull dir que intentem que els nens creixin i que descobreixin coses per ells mateixos i acompanyar-los i ensenyar-los moltes coses. Doncs per ells és el món, és el seu món, el seu univers, és la família. Llavors, jo ho entenc que estiguin molt focalitzats en aquest espai. O potser també és el que recordem quan pensem en criatures petites, no? Que nosaltres érem la persona més important per ells i potser no era així. No, sí, jo crec que des de la psicologia infantil realment la família en les primeres etapes és el més important, no? Quan arriben a l'adolescència és ja quan comença la confrontació. No, llavors res, zero. No, per això. Per això aquestes pel·lícules que encara van adreçades a infants a partir de 6-7 anys, sobretot, penso, tenen aquest univers tan proper, perquè també al final és això, el cinema crec que és d'identificació i és, contrastar-te, no? Posar-te un mirall al davant i contrastar què veus, no? O sigui, clarament, quan nosaltres de grans anem a veure les pel·lícules de Tanque de Guerra, Ambulància, de Michael Bay, El fin del mundo, ens estem identificant també amb el tornado de Torn. No. Però és molt curiós, no? Com que sempre hi ha aquesta... Potser sí, un punt apocalíptic, no?
Potser sí, no et dic que Estem no. veient la realitat una mica fosca últimament. Sí, tens tota la raó del món, sí, t'ho dono. Però és veritat que les pel·lis del cinema infantil, familiar... No sé tu quin terme prefereixes, Marta, que treballes amb això directament. És un gran debat. Familiar, perquè al final és això, o sigui, són pel·lícules que anem a veure junts i en el cas aquest de Pixar en concret sí que penso que estan adreçades a nens, però molt sovint estan bastant més adreçades als adults, algunes. I sobretot aquestes que has dit, fins i tot. I que són coming of age, que diuen en anglès, no? El Bildungsroman en alemany o històries de creixement en català. És molt curiós perquè sempre pensem en històries de creixement quan pensem en històries de créixer quan ets molt petit, però no deixes de créixer tu tota la teva vida, no? No hi ha altres històries de creixement que ha explicat Pixar, potser? Clar, però és que el creixement que fas des dels 5 als 18 anys, jo crec que no hi ha cap altra etapa a la vida que tingui tants canvis. Clar. I és evident que no pares de créixer, però vaja, el creixement llavors ja és relatiu i tot el món del cinema està enfocat aquí també. Tot és descobriment, no? Tot és descobriment. Clar, jo pensava en Up, no? Com a exemple, tot i que potser és més descobriment que creixement, perquè el personatge d'Up no sé si canvia. Canvia? Quin, el nen? L'avi. Home, l'avi jo crec que hi ha un punt d'acceptació, de superació del dol, no? De la pèrdua. Sí que hi ha un canvi en ell, però jo no el consideraria un coming però no of és un age, creixement, no és un creixement, és, sí, No. clar. Has de superar etapes tota la vida. Clar, és superar, sí. Escolteu, deixem-ho ambivalent perquè la gent a casa ho resolgui per si sola, no? Dèiem, ser didàctic és antagònic amb ser divertit, entretingut? Ara, l'últim Pixar, per exemple, jo vaig veure la de Hoppers, la pel·lícula de la toixoneta, o era una castoreta, ara no recordo. Castoreta. De la castoreta robòtica, i m'ho vaig passar superbé. I no vaig aprendre absolutament res de M'agrada res. gens aquesta pel·lícula. Res, eh? Em vaig avorrir moltíssim. A mi ho vaig passar pipa. Molt bé. Vaig passar més 2 contra 1. No m'agrada gens, la vaig trobar... No, o sigui, previsible des del començament fins al final, com molt arquetípics, els personatges, no ho sé, no. I a més això, vaig tenir la sensació que m'estaven intentant entrar amb calçador el tema del medi ambient, que es pot entrar d'altres maneres, de forma més... Però està bé, perquè entren amb calçador el tema del medi ambient, que tot ho accepto, però tampoc hi ha bons i dolents. No és alliçonadora en aquest sentit. Dolent, no? L'alcalde. No, però sí, però la castoreta que defensa el medi ambient tampoc és bona del tot. I l'alcalde també reflexiona. Jo crec, sí. Vull dir que al final aquesta part dels matisos sempre són bones. Al final es troben. Jo em vaig avorrir, ho sento. Clar. Aquí no ens posarem d'acord, Però jo sí que crec que a Hoppers és la prova de que Pixar ha fet un canvi en el sentit de que l'aventura ara passa per davant del missatge. O sigui, jo crec que és una pel·lícula... Bueno, per tu no estaràs gens d'acord, perquè tu no t'ho vas passar bé, però jo com ho vaig jo vaig veure... trobar que el missatge estava com massa... Sí, però vull dir, en el sentit de que no està tan treballat, en el sentit de que sigui una cosa constant... Bé, no sé, que és una cosa molt evident, d'acord? No està tan treballat això com passar-t'ho bé veient-la, que tu no t'ho vas passar bé, però amb això... Jo sí m'ho vaig passar bé, Marc! Però tu t'ho vas passar bé, Molt bé, t'ho és que teniu més nen interior o nena interior que jo. No sé, en el sentit de que no són tan ambicioses com les anteriors, eh? No, això segur. Ho deia en aquest sentit. Sí. I que, per tant, prima més l'aventura i l'acció que no anar explicant coses... O sigui, un missatge que vagi molt treballat. La meva tesi és que es poden fer les dues. Toy Story ho va fer a la primera i que, de fet, a través de l'aventura tu creixies amb la pel·lícula. Insisteixo, el moment en què Woody s'adona que ha fet una cosa molt arriscada i llavors s'adona que realment li importa la gent per la qual ha fet aquesta cosa tan arriscada, sense que hi hagi hagut d'haver una escena prèvia en què Woody pensa en el valor de la comunitat. De fet, Woody, a la primera pel·lícula, recordem, és una història de fals culpable en què la comunitat encertadament veu que Woody intenta assassinar el seu company d'habitació i es pensa, ostres, el xèrif, quan serem els propers? Però m'agradaria parlar de l'animació com a conjunt, com a global, més enllà de Pixar també. Realment, Pixar està sol amb aquesta obsessió de fer coming of age, de parlar de la família, dels pares, dels nens. Es poden escriure més històries dirigides a tota la família, que no vagin de fer-se gran? Per exemple, exemples. Al meu primer festival he tingut moltíssimes pel·lícules. Hi ha altres històries que s'han explicat en aquest sentit? Sí, hi ha altres històries, però és veritat que jo crec que aquest procés transformador, no, de fer...
Fer-se gran entès com això, créixer moralment, no? Créixer d'una altra manera, no només físicament. Crec que al final sempre és una cosa que està travessant la majoria de les pel·lícules. I així com parlaves d'estudis, no? Si hi ha algú més enllà de Pixar, jo crec que sí, que hi ha Cartoon Saloon, que és aquest estudi irlandès, que sempre hi ha folklore, clar, sí, La cançó del mar, Wolf Walkers, està Ghibli, no? Que també els seus personatges s'enfronten. I és des d'una... ja no és un àmbit domèstic, normalment anem a veure mons molt màgics, no? Molt diferents, amb les seves pròpies regles, però al final els protagonistes també fan un canvi, no? I una transformació. O sigui que sí que penso que al final el coming of age, d'alguna manera, potser no hi és sempre, però gairebé. Al final el que es busca és això, no? La transformació. Sí, home, ha citat dos estudis meravellosos d'animació, a més un europeu i un japonès, que està molt bé, però també els mainstream com DreamWorks o Illumination, com Ensinistrar el teu drac, són coming of age. Sí, i estan bé aquestes, per exemple, s'ha de dir que sent comercials. Uns altres tipus, d'alguna manera, de coming of age, o el mateix coming of age de hem d'aprendre la lliçó al final del dia? Estil Cars, que tu saps que si el llamp McQueen no acaba el segon, la pel·li no acaba bé. Jo crec que és una mica l'estil Hoppers, és que, clar, Pixar venia de fer aquesta conjunció perfecta dels nivells de lectura, de l'aventura i del missatge, i llavors comença, clar, diu, hem fet això, ara què fem? Fem del revés, que és una cosa espectacular, ja, psicologia, que als nens ja els hi comença a costar una mica. I després fem Soul, que els nens ja no entenen res. I llavors suposo que arriben a Soul i decideixen desfer el camí i fer Hoppers. I com Ensinistrar el teu drac, i aquestes pel·lícules són més nivell Hoppers. O sigui, no han aconseguit mai... Cartoon Saloon i Ghibli sí, però les altres mainstream, diguéssim, més blockbuster, jo crec que no es queden més amb l'aventura i que hi ha un coming of age, però tampoc van molt més enllà. Sí que han intentat, jo crec, copiar bastant l'estil de Pixar en el sentit del que parlàvem dels nivells de lectura, no? D'anar tota la família, no com abans, que hi havia de tant en tant, no? A la nostra època, algun acudit així pels pares, ara no, ara ja és... Sabeu on crec que ara mateix hi ha la gent que està fent bona aventura en el món de l'animació? A les sèries. O sigui, jo sempre reivindicaré Phineas i Ferb. Phineas i Ferb em sembla que utilitza magistralment la fórmula de la sitcom i de l'aventura quotidiana setmanal, estil Els Simpsons, que saps que serà autoconclusiva totalment, per arribar a extrems com de laboratori emocional realment potents, o sigui, nivell Toy Story 1, 2, 3, 4. I també sèries com Gravity Falls, que realment estan explicant a través de historietes de monstres, no? I de sèrie B, com quan ens tancàvem a l'habitació del Sid i veiem les joguines aquelles tan espaordidores, no? Doncs a través d'aquestes històries de sèrie B estan explicant un avi que es va equivocar quan era jove i que ara, a través de cuidar, entre cometes, dels seus nets, intenta arreglar la seva existència i potser causa l'apocalipsi. A mi m'encanten les sèries per criatures que s'estan fent ara mateix, i si ens posem en estàndards de diversitat i comencem a mirar Steven Universe, per exemple, o Weaververse, no?, en termes racials, o sigui, és com... O sigui, la qualitat és a la tele, ara mateix. Ui, controvèrsia, potser. Però potser sí, jo reconec que és un univers que desconec bastant. Em dedico més al cinema, no sé tu en el teu cas. Sí, has dit Gravity Falls i Phineas i Ferb i Hora d'Aventures. Jo crec que entraria dins d'aquesta trilogia. Però Pixar també està fent ara sèries que estan molt bé. Pixar ha entrat en el llenguatge de la sèrie ara. No sé si hi ha dues sèries recents. Una es diu Dream Productions, que està lligada amb el món del revés, i després hi ha En la victòria o en la derrota, que després d'haver fet algun intent en el passat que no va acabar de funcionar, ara estan fent aquestes sèries que jo crec que aquí han recuperat el nivell de la lectura dels diferents... d'acollir públic de totes les edats, i doncs això ho veig més difícil en les sèries, està molt bé, doncs te les recomano. No, són millor que Hoppers. M'encanta, les veuré segur. Doncs amb aquest titular jo crec que ho deixem aquí. Ara, nois, jo no sé si veniu preparats, heu esmorzat, berenat, perquè començarem amb una petita prova sobre la vostra opinió respecte a les pel·lícules de Pixar. Entra la Tier List.
Idò, ha arribat l'hora de patir. Gràcies per haver vingut a aquest programa, nois. Ara és l'hora de suar per vosaltres. Jo ara us diré una llista de pel·lícules de Pixar que són totes coming of age, d'acord? Històries de creixement. I vosaltres me les heu de classificar posant-vos d'acord en 4 categories. Les 4 categories són clàssic permanent, força autoexplicatiu, d'acord? Si t'enxampa de petit, d'acord, vale? Si t'enxampa de petit te la veus, si no ja és més difícil, d'acord? No em diu res, com que ni fu ni fa, i ni per mastegar crispetes. Ostres. I són de Pixar? I són totes de I Pixar. poden ser totes clàssics permanents? O els hem de distribuir? Per començar, us haureu de Jo trobo que posar falta d'acord. un gris, no?, entre els nens. Falta un gris. Sí, falta Mira, un gris. queixant-se de l'estructura del programa. Vinga, la primera pel·lícula és Monstres S.A. Per mi és un clàssic. Clàssic permanent, Estem eh? d'acord. Que fàcil, no?, la primera. Que bons que sou, que bons que sereu. Coco. Uf, per mi ni per menjar crispetes. Ni per menjar És que no crispetes? m'enganxa gens. No ens posarem aquesta d'acord. Recorda'ns... Ai, gràcies, Manel. Pugem un esglaó. Si t'enxampa de petit... No, no. Si t'enxampa de petit. Això, No, jo crec que no això em diu no res. No em diu res. Ens hem de posar d'acord. Sí, us No heu de diu posar res, d'acord. com ho veus? Segur que no em diu res. Et va agradar? Et va agradar. Molt. Si esteu escoltant aquest podcast, poseu el vídeo per veure la cara de contrarietat de Marc Garriga. Hem de trobar un punt intermig. Quin és el punt intermig? La diplomàcia No em diu que res. És el gris, El punt és el gris que intermig falta. és el gris que No falta. em diu res o si t'enxampa de petit? Si Jo t'enxampa et de puc donar petit. fins a... Si Vols t'enxampa dir de que Bueno, petit, no? t'enxampa de 3, petit? No? 2, Doncs no em diu Bueno, res. li regalo si t'enxampa de petit. Va. Si t'enxampa de A la petit. pròxima Alexis dit cedeixo clàssic jo. permanent, per això. Quina bona gent. No, la No tant. següent, però clar, només... Va. Del revés. Uau, del revés. Tenim clàssic permanent, si t'enxampa de petit, no em diu res o ni per mastegar crispeta. Ai, per mi és un clàssic. És això, és que És falta el clàssic. gris Em fas entre l'1 i por, el em fas 2. por. No. Ai, pobre. Perquè jo diria clàssic i No, dic... és clàssic, Clàssic, clàssic. Vinga, va. Sí. Hi haurà una quantitat de clàssics aquí, vaja, i l'entusiasme. A mi potser em fan fora del meu primer festival. Res, endavant. Ets la codirectora per alguna cosa. Up? Jo clàssic no. Clàssic no. És que és això. Sempre Clàssic s'ha dit, no. els primers 5 minuts o no sé quants Sí, minuts el flashback vam plorar molt. Seria un Sí. clàssic, però la història que ve després, no. Quan comença a sortir el gos, Si aquell m'enxampa de insuportable. Xampa de petit i l'altre que era... De petit? No em diu No res. em diu res. No, Ni- sí, no, Sí, xampa de m'enxampa de petit. Sí, Sí. massa bons. No em diu res. A tu no et diu res? A mi no em diu res, o sigui, en absolut. O sigui, aviam, els 10 primers minuts està clar perquè serveixen i Però hi serveixen. són, però aquests 10 primers minuts hi són, s'han Sí, de però jo valorar. me'n recordo dels últims 10 minuts de les pel·lícules, no els 10 primers. Toy Story. Guapos. És un clàssic, no? Sí, però ara que l'he revisitat, a mi la primera m'ha baixat una mica. El faig fora del Però plató. t'ho Faig fora concedeixo del perquè plató. abans has cedit tu, per tant, si vols que sigui clàssic, fem Torno a clàssic. estar amb el gris. A mi em continua faltant un gris perquè si no hi haurà massa clàssics. Clar. Sí, però de moment no sé ni no em diu res ni per menjar però sí que em diu crispeta. alguna Ah, sí, va, posem-la clàssic, va. Sí. Ara he Sí? seguit I jo, pel- Estem empatats. Molt bé. També pel que va significar, no? Pel món de l'animació. Això sí, això és Li veritat, regalem això és això. veritat. Rellevància sí, això. històrica, molt adults, Això us és bé. veig jo aquí. Buscant en Nemo. No la Dori, en Nemo. La primera. És que això xampa de aquí... petit. Sí, tan... És que clar, no Sí. em diu res. No, és que a mi m'agrada t'agrada aquesta. molt. Ah. Jo ja t'he dit que porta una de traumes amb aquesta pel·lícula, Tens importantíssima. trauma. Clar, a mi, però és pel context, pel que parlàvem abans, ja el context en què tu veus les pel·lícules influeix molt emocionalment, no? I això ja fa que te les La estimis vas més o veure menys. amb els peus a dins una peixera o... No, jo tenia una àvia que tenia Alzheimer. Ai, no. I per mi era com... No? És aquest punt de... Jo em vaig sentir com, no ho sé, molt propera a aquesta pel·li. D'acord. Però Com la sí, tu què classifiquem vols? ara amb Fem això? el segon esglaó, no? De si Sí. t'enxampa de petit. Vinga, si Va, t'enxampa de petit, el context, molt bé. Escolteu, m'heu d'inaugurar, no em diu res, ni per A veure, manar. És que no m'ha a veure, deixat, a veure no m'ha quins títols deixat. heu triat. És culpa del Marc, Posa molt bé, Hoppers. endavant. El viatge d'Arlo. Sí, aquesta la podem Aquesta posar més avall, eh? avall. Avall Sí? de tot? Sí. Avall de tot? Bueno, A mi què m'agrada vols? molt. Sí. O l'altre vols? Avall de tot, si vol que inaugurem Inaugurem amb Arlo. Elemental. Estimats Watsons. La podríem inaugurar el tercer, Sí, el no em diu tercer res. apartat. No us diu res, No eh? us diu res. No. És veritat que és aquest Pixar dels 2020 Exacte. que el pobre, una miqueta elemental. Està ja més mesurat, Sí. no tot? Massa. Molt bé. Massa calculat. Sí. Red. Ai. Red. Ai, Ai. aquesta m'agrada. Està bé, Ai, està bé. la Potser no a nivell toixoneta... Ser clàssic és molt, Clàssic és molt massa. gros. Sí, sí. Doncs per si t'enxampa de petit. Si t'enxampa de petit. En aquest Tot i que cas, no has de ser adolescent. petit, aquí has de ser, sí, exacte. clar. Adolescent, vinga. No, però ja va bé. I, finalment, Onward, la història d'aquests dos germans
Germà petit, germà gran. Aquí pots triar, que no la recordo. A mi és una pel·lícula que em va emocionar molt. La vas veure al Festival de Berlín? No, a Berlín no. Va fer la seva estrena mundial al Festival de Berlín entre tu la vas drames veure allà. socials i jo la vaig gaudir i, vamos... A mi és que m'agrada molt, però és això, que clàssics són paraules majors i per mi no és un clàssic permanent o instantani, però el següent esglaó per mi Vinga, si t'enxampa de seria petit, adequat. I tens un germà... Si t'enxampa de petit, d'adolescent i de pare, està molt bé. Perquè, clar, és l'absència del pare, aquesta pel·lícula, també. Vull dir que també toca la fibra. Molt bé. Doncs, nois... Hem superat la prova, Sí? Jo us poso un 6. Sapigueu, teniu un 6? Suficient. T'hem inaugurat tots els nivells. Sí, però ens posa un 6 en la prova o en general? No, vosaltres, en general. Moltes gràcies per haver... No. A la meva època era un B. I això que estava molt contenta de convidar-nos. No, jo segueixo molt contenta, però no passa res. Marta, Marc, moltes gràcies. I ara anirem a la contra amb Òscar Broc. Òscar Broc. Com estàs? Molt bé, encantada de tenir-te a plató. Fantàstic. Escolta'm, tu has estat escoltant la conversa anterior, què en penses? Estava parant l'orella. Què et ronda? No, interessants reflexions, sempre des d'un punt de vista més lluminós que fosc. Tu ets més detractor, que Marc i que Marta? No soc detractor, perquè jo no tinc fills. Jo, si tingués fills, els meus fills els hi posaria Toy Story sense cap mena de dubte. Però crec que tenen una cara fosca. He de dir una cosa. Han parlat molt bé de la Toy Story 4 i per mi no existeix. És a dir, per mi és una pel·lícula que hauria de ser eliminada de la cronologia Toy Story, perquè Toy Story s'acaba a Toy Story 3. El tancament del cercle és perfecte, no cal tornar una altra vegada a reviure aquests personatges. Mira, estic d'acord en que no cal, però a mi Toy Story 4 m'agrada molt. Ni que sigui només pel personatge. Recordem com es deia el Motero, aquell canadenc. Que fa aquells salts, no me'n recordo. Que fa salts i jo... T'agrada el Motero? M'encanta el Motero. M'encanten els Moteros. Saps què va dir el Quentin Tarantino de la quarta? Va dir que ell no la pensava veure mai, perquè per ell Toy Story s'acaba a la tercera. I li és igual que sigui una obra mestra, no la veurà mai. Escolta'm, el cànon de qualsevol... Escolta, és que ja està. Sí, però bé, m'has preguntat per la conversa i jo havia de fotre una mica de... I tant que sí, de canyeta. De canyeta, recordem, per cert, a la primera pel·lícula de Toy Story, la canyeta de pescar. Tu recordes la joguina de Sid, que era una canya de pescar amb 2 cames de tia bona? Ai, ostres! Internet es fa... Jo és que aquest cap de setmana he estat investigant. Sí. Hi ha un lore de rànquings de joguines sexis de Toy Story que Déu-n'hi-do. He de dir que, especialment la primera part, que per cert va rebre crítiques per part de sectors feministes, perquè, i jo crec que amb raó, perquè la majoria dels personatges principals són masculins i perquè els personatges, les joguines femenines, estaven completament estereotipades. I per detallets com el que tu acabes de dir, no? Toy Story 4! En qualsevol cas, sobre això de créixer, fer-se gran i tal, tu què en penses? Tu creus que Toy Story ha envellit bé? I tu creus, t'interessa la forma en què ha evolucionat la manera en què explica això de fer-se gran, de la 1 a la 4? Home, realment la saga ho ha mirat des de diferents prismes, especialment si anem fins a la tercera, no? Que jo crec que és un punt de ruptura, no? Sí que, aviam... T'he de dir que jo tinc la sensació de que Toy Story aposta per unes explicacions, unes fórmules que són excessivament planes, excessivament rudimentàries. I jo crec que el pas del temps no els ha fet gens de bé, al contrari. Estil com les moralitats, no?, que explica cada pel·lícula, o què? Jo crec que, és a dir, hi ha una evolució al llarg de la saga, però si comencem des de la base, que és la primera, jo crec que la primera es queda molt curta. Jo crec que la primera se la poses a un nen de la generació actual i segurament et demanaria més tenint altres referents presents, com podrien ser Inside Out, per exemple. Però sí que és cert que això de créixer, sí que la saga ho va mastegant. És a dir, a la segona part ja tenim una idea del pas del... La primera part és la idea del pas del temps de quan entra algú nou i tu ja deixes de ser el centre d'atenció, que és una cosa de molt de nen petit, no? Quan entra el germà a casa. Molt de nen petit o molt de western, perquè si llegeixes com un western, Woody és la figura d'autoritat que es veu qüestionada per... Evidentment. No, és que clar... El Liberty Balance de Thor, no? Sí, sempre pots veure els conflictes des de diferents prismes, no? La segona ja notes el pas del temps, la por a l'abandonament. La tercera ja és la fi de la infància, no? I aquí sí que hi ha una ruptura molt bèstia
bèstia amb tot el que s'havia vist abans, perquè aquí es parla d'un final, es parla de l'acceptació que hem de passar a una etapa, no? I per això jo no entenc aquesta jo diria que involució, i deixa que m'expliqui, que té lloc a la quarta pel·lícula. És a dir, hem estat 3 pel·lícules en les quals ens han estat dient que el valor del treball en equip, el valor del col·lectiu, l'ajudar-se els uns als altres és el que ens farà millors i el que ens traurà dels conflictes, i de sobte a la quarta pel·li, perdona que ho digui així, Woody agafa els seus amics fidels de tota la vida i els deixa tirats com gossos i se'n va. I se'n va, és igual, els deixa. A la segona també. Això va totalment... Però aquesta pel·lícula és definitiu, és a dir, aquest canvi, no?, de sobte de defendre aquesta idea de l'equip, el treball en equip, sempre posem per davant el col·lectiu a un mateix, aquí hi ha un gir, hi ha un canvi molt radical, que la quarta s'experimenta d'una forma, jo crec que duríssima, sobretot si és per un nen, que jo crec que un nen potser fins i tot no entén per què Woody pren aquesta decisió. Puc dir una cosa? Sí, Aviam, jo crec que la primera, això del treball en equip, es mira amb una certa ironia, perquè fixem-nos en que el treball en equip de la primera és per expulsar a Woody, per evitar que aquest assassí de joguines torni a entrar a la comunitat. Vull dir que és un tots units per expulsar la poma podrida i malintencionada. Sí, però fixa't que, tret de la quarta, diguem que l'estructura és sempre la mateixa, és a dir, tots acaben junts al final, tots acaben units, tots acaben compartint el mateix espai, tot i que s'han separat i han viscut aventures separats, però al final sempre s'han retrobat. I això a la quarta no passa. Ho pots entendre com una crítica o pots entendre com una evolució de la societat reflectida en aquesta pel·lícula. És a dir, potser als 90 es valorava molt aquesta idea de col·lectivitat, aquesta idea d'equip, dels uns pels altres. Pensa què pots aportar al teu país. Exacte. Tu com una peça més. I ara potser la mentalitat de la gent jove ha canviat, té més autonomia, no és tan depenent d'un col·lectiu. Jo crec que això, a la quarta pel·lícula, si li hem de trobar alguna cosa bona, doncs aquesta seria aquesta cosa bona, aquesta adaptació a la mirada més contemporània del nen, no? Clarament hauríem d'estar tots sota el règim de l'Otso, que tanmateix t'he de dir que a mi la tercera, que em sembla un avorriment en general, em sembla molt interessant per la lectura política de, com organitzes tu un estat de joguines, no? Totalment. Jo anava amb l'Otso, amb l'osset aquest que es dedica a llançar les joguines noves amb els nens més problemàtics, perquè penso, hòstia, és que té tot el sentit del món, les joguines que estan més noves i més resistents, que aguantin més tralla. I després pensava, merda, estàs d'acord amb un peluix feixista de color rosa i que a més ha estat abandonat i per tant té daddy issues o que sigui, no? Fixa't que fins i tot els dolents a Toy Story al final tenen un puntet de tendresa, no? Però deixa'm que li doni la volta, perquè jo crec que també hi ha un altre dictador en aquesta saga. I aquest altre dictador és Woody. Woody, total. És a dir, Woody té sotmesos els seus companys. I, perdoneu que ho digui així, és a dir, són paraules molt dures, però és realment així. És la joguina o una de les joguines més intel·ligents del grup, això és claríssim, i és el que manipula els altres per arrossegar-los a les seves aventures o a les seves idees o a les seves missions. Sí. És a dir, Woody té un punt dictatorial manipulador que jo crec que s'hauria de destacar, també. Sí, bueno, però jo crec que la primera pel·lícula queda superclar que Woody és un personatge gris moralment. Exacte, té grisos, sí senyora, sí. Escolta'm una cosa, Toy Story ha canviat molt al llarg dels anys, Toy Story ha evolucionat, ha canviat la seva sensibilitat, el que tu vulguis, però la fórmula de Toy Story s'ha anat repetint amb el temps. Tota l'estona. Oi que sí? Tota l'estona. Veus una pel·li de Toy Story i saps perfectament que estàs veient una pel·li de Toy Story. El curt, la sortida de casa... Què més hi ha? Generalment és el curt, una sensació de que tot va bé al principi, que estan tots vivint molt bé, un conflicte que generalment o sempre és la por, l'angoixa, l'ansietat, l'aabandonament, el pas del temps, a que deixem de tenir rellevància, a que la nostra missió com a joguets d'aquest nen deixi de tenir sentit. Aquesta por, una separació, per les raons que vulguis, una separació d'aquest grup d'amics, d'aquesta família, una aventura per tornar a reunir-se, la unificació al final, algun conflicte moral, alguna reflexió important, i a partir d'aquí la lliçó al final, tots junts sempre guanyarem, tret de l'última pel·lícula. Això es repeteix a totes les pel·lícules. L'última, la 4, eh? La 4. Això es repeteix a totes les pel·lis. És que fins i tot a la 4, que és la més diferent, jo crec que un tant per cent molt elevat de la pel·lícula és aquesta estructura, també. Podríem dir que potser la vida també funciona en cercles. O sigui, perquè si podem... És a dir, si anem creixent i anem madurant amb el temps, però sempre acabem repetint com la mateixa fórmula,
és que potser el que hi ha a la vida no és més que una rutina de dilemes existencials, no? És com... Totalment, són espirals que jo crec que per això no ens cansem de Toy Story. Són espirals en les quals també ens podem veure reflectits nosaltres i al cap i a la fi són conflictes universals que pots viure a qualsevol etapa de la teva vida, des que ets un adolescent fins que ets adult, des d'un prismes diferents, però la por a l'abandonament, la por a perdre rellevància, la por a que passi el temps i la gent t'oblidi, la por a quedar-te sol. Això són coses universals. Haver de decidir si et quedes dins una vitrina segur o... Per tota la vida, o gaudir de la juguin. vida curta que tens amb aquest... Sí, això és una... A la segona part, la segona part és molt intel·ligent, perquè aquesta reflexió que proposa és molt adulta. A mi em flipa. I jo crec que, ostres, a un nen no sé si li arriba això, no? De dir, què vols ser? Una joguina de col·leccionista i viure fins a l'eternitat? O ser una joguina que té una vida curta sabent que d'aquí 2 o 3 anys, quan el teu propietari creixi, acabaràs a un abocador o acabaràs a l'incinerador de la tercera pel·lícula, Ja. que escena de terror, per cert. Jo estava tan avorrit i a aquestes alçades que, o sigui, era com una escena de terror, sisplau, acabeu-me aquesta pel·lícula ja, per favor. És massa llarga, no? Massa llarga, totalment. És molt fort perquè Toy Story va de deixar anar, però en realitat, o sigui, també és una fàbrica de marxandatge. O sigui, és com s'han venut tantíssimes joguines amb Toy Story. Mira, em podeu rebatre molts arguments, però jo crec que aquest és irrebatible des de qualsevol perspectiva. Estem parlant d'una saga que t'està dient que el valor de les joguines és el valor sentimental que tenen, que no les llencis, que les tinguis sempre amb tu, que el preu d'una joguina no és l'important, quan estem parlant d'una maquinària monstruosa que cada cop que treu una pel·lícula inunda el mercat amb joguines, models de col·leccionista, etc. És una gran contradicció, però és una contradicció no només passa a Toy Story, sinó que passa amb molts productes audiovisuals actuals que d'alguna manera denuncien aquest sistema, però que no poden sortir-se d'ell perquè tu puguis veure aquesta pel·lícula. No? Sí, clarament. Les joguines aquí esdevenen, en català se'n diuen queco, que és el pongo en castellà, que és què coi em faig. Ostres, què coi em faig? Molt bé. Què coi em faig. I escolta'm una cosa, tu quan mires els ulls de Woody, última pregunta, tu et poses existencialista? Jo quan miro els ulls de Woody estic mirant els ulls de Jean-Paul Sartre. I amb això ja t'ho dic tot. Crec que és el personatge d'animació més existencialista que jo m'he trobat mai en una pel·li. És que es passa 4 pel·lícules preguntant-se quin és el sentit de la seva existència, preguntant-se qui és, preguntant-se a qui es deu, amb conflictes morals constants, amb una angoixa permanent. Vull dir, el tema de teràpia, Woody. Woody necessita teràpia. El tema de l'angoixa jo crec que és superimportant en aquesta saga i se'n parla poc, perquè suposo que està dirigida a un públic infantil, però l'angoixa jo crec que és el nexe que uneix totes les pel·lícules i que defineix a Woody. Woody viu en una constant angoixa. I fins a l'última pel·li, que és quan troba el sentit a la seva vida, el sentit a la seva existència, no descansa. I tant que quan li miro els ulls veig el buit existencial. Doncs jo crec que amb això, o sigui, titular per posar al capdamunt del programa. Òscar Broc, tornaràs? És una amenaça? Sí, m'agrada. Això mateix. I res, moltes gràcies per venir, moltes gràcies a vosaltres que ens seguiu. Ens veiem a la propera. Fins aviat.